I a la secció d'història que fem també els dimecres a aquesta hora sempre ens interessa fer un repàs feminista o des d'un punt de vista feminista. I avui, més que mai, doncs, ha marcat amb una commemoració que hi ha aquest mes de gener, que són els 150 anys del naixement d'una... És que no sé com catalogar-la. És artista, és escriptora, és novel·lista i ha inspirat fins i tot pel·lícules. Estem parlant de Colette. I avui ens explicarà la seva història la Sara Martínez, que és tècnica de Polítiques d'Igualtat de la CIVA a Santa Coloma de Gramenet. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Què tal? Doncs molt bé, moltes gràcies. I tu com estàs? Jo molt bé. Un plató preciós, eh? Mira, està bé, perquè sempre dic què tal i la gent em pregunta i tu què tal. Vull dir que t'ho agraeixo. Bé, avui comencem parlant de Colette, però abans d'explicar una mica la seva biografia, hauríem d'explicar una mica per què Colette és tan rellevant, no? Perquè sobretot pel context de l'època, no? Per tot el que va fer en un context que era molt repressiu. Totalment, sí. Va ser una dona molt rebel, va ser una dona molt, molt valenta perquè va fer coses molt diferents al que estava esperat per la seva part. O sigui, per començar vestia amb roba d'home, que això ja era molt una rebel·lió total, però sobretot també perquè va ser molt valenta a l'hora de viure com ella volia. És a dir, va tenir relacions amb dones, amb homes més grans que ella, amb homes molt més joves que ella, però tot això va ser també un reflex en la seva obra i això va ser molt important perquè al final va ser molt revolucionari, no? Ara estem veient imatges del que va ser el seu marit, no? Willy. Sí. Que és algú que em sembla que no fomentava, o sí, fomentava la seva activitat artística. Més aviat al contrari, no? Bueno, sí, però no, no? O sigui, era Henry Gautier Villar, que l'anomenava un Willy, com molt bé has dit. Doncs aquest home era 15 anys major que ella, era un home que estava molt ficat en el món dels cercles artístics, allà a França, a París, en el món intel·lectual, i va ser com el que la va catapultar també, o sigui, la va animar a escriure, però la va animar a escriure signant ell les seves obres. Per tant, clar, o sigui, era com, vale, jo t'animo, però realment signo jo. I després, un cop que ella ja va... Bueno, que les seves obres, com Claudine, van tenir molt d'èxit, van passar una època molt dura a nivell econòmic i ell fins i tot la va tancar a la seva cambra per tal que ella escrivís totes les obres. Sí, de fet, ha citat Claudine, que és aquesta una de les seves primeres novel·les que estem veient ara mateix, que és una d'aquestes novel·les que està firmada, ho estem veient, a les imatges, firmada per Willy. Just. Sí, i en canvi era una obra feta per la pròpia Colette. De fet, o sigui, era una obra semiautobiogràfica perquè conta la història d'una noia de 15 anys que viu a la Borgonya francesa, tal com va fer la Colette, i posteriorment triomfa en els cercles artístics i als salons parisins, que és en part la vida de la pròpia Colette. Sí, de fet tenim algunes imatges de com vestia Colette en aquestes actuacions, com va començar doncs, el Music Hall, per exemple, i en diversos espectacles, i aquí veiem amb aquest look tan masculí, no? Fumant una cigareta i portant pantalons, cosa molt poc habitual a l'època. Totalment, o sigui, ella va ser molt reivindicadora, no? Com hem dit abans, al final ella es va divorciar, es va separar del Willy, el 1906, i a partir d'aquí ella va començar ja la seva època més d'alliberament. No només del tema més com a escriptora, sinó també a nivell personal, on va conèixer i va tenir relacions amb moltes dones. I va ser una dona doncs, que va trencar tots els esquemes que s'esperaven d'ella. Mm-hmm. Entre aquests, doncs, com molt bé dius, la roba, no? Que és una expressió artística també. I de fet, va ser molt revolucionària també a l'hora de despullar-se. Per exemple, sí. No? Sí. Aquí veiem ensenyant un pit, per exemple, no? En un d'aquests espectacles. Sí, ella participava al Music Hall, que en aquella època era com els espectacles més artístics, però també on hi havia més espectacles doncs, més sexuals, sensuals, per així dir-lo, més alliberadors, i que fins i tot, doncs, clar, no estaven ben vistos en aquella època, però per això ella va ser una dona molt valenta. Mm-hmm. El 1906, com dèiem, es va divorciar, sí. I a partir d'aquí és quan ella comença a poder, d'alguna manera, escriure les novel·les signant ella, no? I tant, sí. Doncs, de fet, les seves primeres obres que ella va signar van ser
molt alliberadores. Una de les més importants, per exemple, va ser el 1932, quan va escriure Lo puro y lo impuro, l'impur, que diuen que els seus amics, que eren crítics també literaris, diuen que va ser una de les obres més importants perquè era de les obres més personals. Parlava de la importància del sentiment, de la passió, de la sensualitat, i tot des d'una manera molt il·lustradora i molt clara i sense amagar ni tenir cap tipus de reserves. I clar, tot això era molt estrany en aquella època, i sobretot venint d'una dona. Ella va tenir una vida llarga. De fet, la fama li arriba l'any 44, amb una novel·la que es diu Gigi, o Gigi, que per cert en el teatre la va interpretar Audrey Hepburn, que de fet hi ha fotografies amb Audrey Hepburn, sí, que podem veure també a continuació. Aquí ho veiem, mira, aquí hi ha una col·legia més madura amb Audrey Hepburn. I fins i tot aquesta novel·la va tenir adaptació al cinema, amb una pel·lícula que també va ser molt d'èxit, amb una adaptació musical, fins i tot, no? Sí, el 1958. Perquè, de fet, també Colette va ser, dels anys 1933 fins al 1936, va ser crítica teatral, també, a Le Journal. I, com bé dius, doncs, les seves obres van tenir molta rellevància i van ser portades algunes al teatre, com aquesta interpretada per l'Audrey Hepburn, però després també tenim algunes pel·lícules més, com la de Gigi, el 1958, però després, el 2009, per exemple, la Michelle Pfeiffer també va interpretar una pel·lícula d'ella, que era la de Sherry, on explica part també de la seva autobiografia, quan el 1923 la pròpia Colette, per exemple, va tenir una... es va divorciar del seu segon marit perquè va tenir una història d'amor amb el fillastre del seu marit, que era, ell tenia 17 anys i ella tenia 40. Déu-n'hi-do. I a partir d'aquí va escriure la novel·la Sherry i va ser portada al cinema el 2009. I també, de fet, l'última pel·lícula que coneixem molt important és la de Colette, interpretada per la Keira Knightley. Sí, que s'ha fet una pel·lícula de Colette. Sí, i que, de fet, ara, o sigui, tot i que és del 2018, doncs encara té molt bona rebuda per part de les dones i dels crítics. Ella va morir l'any 54, oi? Als 81 anys. Sí. I... bueno, se li va fer... Deia que va tenir una vida llarga perquè als 81 anys, déu-n'hi-do, no? Sí, sí, es va casar... Va poder gaudir d'un cert reconeixement. Sí, i tant, es va casar 3 cops i, bueno, de fet, també va ser una de les primeres dones que va formar part a l'Acadèmia Goncourt, el 1945. De fet, va ser la primera dona presidenta en aquesta acadèmia. Aquesta acadèmia és com si diguessin l'acadèmia literària més important a França. I bueno, també va ser condecorada en la Legió d'Honor, allà a França, que és un dels millors mèrits que et poden donar. I el 1954, quan va morir acompanyada del seu últim marit, amb el qual es va casar perquè era un amic d'ella, i es va casar per salvar-lo a ell del nazisme, perquè ell era jueu, doncs amb 81 anys va morir. I clar, o sigui, no se li va fer un enterrament religiós, perquè com ja hem vist, la seva vida no és que anés molt d'acord amb els valors catòlics i cristians, però sí com que era una dona molt estimada, molt reconeguda a nivell ja internacional, no només a França, doncs se li va fer com un enterrament estatal reconegut pel propi estat francès. Si algú vol acostar-se a la figura de Colette, ho pot fer a través dels seus llibres, suposo, que és la manera més eficient, sí, no? A través d'aquestes pel·lícules que dèiem. Sí, jo considero que, sobretot, doncs, aquestes pel·lícules que interpreten molt bé quines són, doncs, la seva vida, però també els seus llibres, no? Perquè al final són com una reinterpretació de la seva obra, és un reflex de la seva vida, de qui va ser ella, una dona molt rebel que va viure i va lluitar pels drets de les dones perquè es va enfrontar al que estava ben vist en aquell moment en la societat, o sigui, estava malament vist, però també una dona que va lluitar sobretot per l'hedonisme, no? De viure segons el plaer del cos, de la naturalesa i de gaudir en realitat de tot. I bueno, una de les millors biografies que es consideren d'ella la va escriure la Judith Thurman, que es diu Secretos de la carne, que és una biografia de la Colette que està molt bé perquè és molt real i bueno, parla molt directament tal com feia la pròpia Colette sobre ella.
Doncs el 28 de gener en concret és quan farà 150 anys del naixement de Colette. Segur que aquest mes no parareu de llegir informació i de veure reportatges sobre aquesta figura, que avui us hem intentat explicar una mica gràcies a la Sara Martinet de la CIVA. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Carles. Per venir fins aquí. I de fet, mira, ara ens movíem uns ambients així...